La Garriga tindrà 25 noves places d'aparcament de zona blava a la Sínia. És un dels anuncis que s'han fet aquest dimecres al ple del mes de maig. S'han aprovat els plecs per trobar un concessionari que s'encarregui de la zona blava i vermella. De moment, el consistori porta diverses setmanes redactant el nou contracte, que tindrà un valor de 900.000 euros i una durada superior a l'anterior i que arribarà als 8 anys. També es preveu la substitució dels parquímetres i crear una aplicació per facilitar el pagament de la zona blava a través del mòbil. D'altra banda, les voluntàries del Rober han escoltat com l'alcaldessa Meritxell Budó ha confirmat que el Rober tanca perquè així ho ha decidit el Consell Parroquial. Budó ha precisat que l'edifici on s'ubicava, juntament amb el casal de joves, té uns problemes estructurals i que per adequar-los s'han d'invertir molts diners. També ha avançat que està disposada a analitzar si com a ajuntament cal repensar el servei i ha garantit que cap usuari es quedarà sense roba. També s'ha debatut, a preguntes d'un veí, la urbanització de la zona dels Tremolencs. Budó ha explicat que negocien amb la Generalitat que l'Ajuntament pogués recepcionar el nucli ja edificat d'aquesta zona i que la part per desenvolupar quedi com una unitat d'actuació per separat, una possibilitat que, tot i que l'administració sembla acceptar, s'hauria d'acabar de negociar. També s'ha aprovat una moció de suport de la CUP al professorat de l'IES Palau de Sant Andreu de la Barca i la plataforma Nou del Palau, i una altra d'Iniciativa que demana baixar les ràtios a les escoles.